Durant aquests 4 anys, al capdavant de la Federació Catalana de Caça, hem fet un gran esforç amb la col·laboració de les diferents territorials per complir amb tot el nostre programa electoral. La campanya 12 raons per federar-se és un resum de la nostra voluntat de treball i un petit reflex de l'acció de govern duta a terme durant aquest periple que hem tingut la responsabilitat i orgull de liderar. 1. Defensar els drets i interessos dels caçadors i caçadores federats de Catalunya. Els nostres federats i federades són la nostra raó de ser. Vetllem pels drets del col·lectiu davant l'administració, partits polítics, Consell de Caça, organismes públics i privats. Formem part i estem presents en lluites compartides amb entitats de referència a nivell estatal, com ara la Real Federación Española de Caza, Mutuesport i Fundación Artemisán. La recent aturada de la caça a Catalunya, impulsada per la Federació Catalana de Caça, amb el suport de les diferents territorials, és un bon exemple d'aquest tarannà i compromís en la defensa dels nostres drets i interessos. 2. Apostem per una caça responsable i sostenible. Ens impliquem en la recuperació de les espècies. Treballem en projectes de millora d'hàbitats de les espècies de caça menor i en l'elaboració de censos que permeten, entre altres aspectes, recuperar espècies cinegètiques i ampliar alguns períodes de caça. Estem realitzant un esforç força significatiu per comptar amb dades reals i fer faents per defensar amb arguments la pràctica futura de l'activitat cinegètica. En aquest punt és imprescindible la col·laboració dels caçadors i caçadores catalans, que són els que millor coneixen el territori i les seves necessitats. 3. Posem en valor el paper social de la caça i fem pedagogia de la nostra activitat davant la societat. Ens esforcem per promoure una imatge positiva de la caça, per explicar-la de manera didàctica i donar-la a conèixer amb xerrades tècniques i científiques en diferents àmbits. Seguim treballant a tots els nivells per constatar que som el pal de paller en les actuacions per danys a l'agricultura. Prevenir, detectar i aturar malalties en la fauna salvatge, evitar accidents de trànsit, entre moltes altres tasques. 4. Treballem en favor del relleu generacional i la incorporació de la dona al món de la caça. Degut a l'envelliment general de la població, un dels nostres problemes és la manca de relleu generacional. Conscients d'aquesta realitat, promovem accions adreçades a solucionar aquesta situació, organitzant batudes de caça major i menor per al jovent i dones caçadores. Facilitem el seu accés a formació, lluitem per aconseguir taxes administratives a cost zero, descomptes en la documentació obligatòria, incorporació a les competicions, etc. 5. Fomentem l'aprofitament culinari de les espècies cinegètiques, la seva comercialització i generalització del seu ús i consum. Menja sa, menja caça. No hi ha una carn més saludable que la de caça. Per això estem fent un esforç força significatiu per fomentar el seu consum de manera generalitzada. Hem incorporat la carn de caça als menús dels actes organitzats per la Federació, en fires, trobades. Hem buscat la col·laboració de xefs de prestigi. Continuem treballant per comptar amb un decret de comercialització de la carn de caça que s'ajusti a la realitat i amb organitzacions de productors perquè incorporin aquest producte al seu catàleg. Encara falta una mica, però anem pel bon camí. 6. Promovem la formació i el reciclatge del col·lectiu de caçadors. Invertim temps, diners i esforços en la formació del col·lectiu, amb especial incidència sobre aquells aspectes que tenen a veure amb la pràctica de l'activitat cinegètica d'una manera segura. En aquest sentit, destaquen els cursos de seguretat a les batudes de caça, l'ús i manteniment correcte de les armes de foc, tipus de munició, normativa en matèria de seguretat a la caça, a més d'altres vinculats amb el coneixement de les diferents espècies cinegètiques, formació específica en diferents modalitats de caça, tir. 7. Adaptem l'activitat cinegètica a la realitat social i comunicativa del segle XXI. Hem passat de no tenir presència a les xarxes socials a comptar amb milers de seguidors i centenars de milers d'impactes a Facebook, Twitter, Instagram. Hem digitalitzat la geneta per arribar d'una manera ràpida i econòmica a tot el col·lectiu. Hem implementat una app específica de caça. El nostre web, un punt informatiu de referència obligada per al nostre sector, esdevé també una eina àgil i senzilla per a realitzar tramitacions online. 8.
Compromesos amb les persones i el territori. Defensem i representem un model de caça social. A Catalunya, la caça és tradicionalment social, no elitista, i volem que segueixi sent així. Som més de 60.000 caçadors i caçadores conformat per diferents perfils d'edat, socials, econòmics, de pensament, tot un exemple de transversalitat. Un col·lectiu fermament compromès amb les persones i el territori, amb un element comú, la seva passió per la caça, entesa com tradició, companyonia, gestió del medi, respecte a la natura. Treballem de manera decidida pel futur de la caça, pel correcte manteniment de les diferents àrees de caça, del medi natural. Demostrem la nostra solidaritat organitzant i participant en campanyes per recaptar fons en la lluita contra el càncer, la Covid-19, entre d'altres. 9. Posem a disposició dels federats un servei jurídic de benegressions animalistes. Hem posat en marxa un servei especial d'atenció a les societats i caçadors federats davant la creixent empenta de les agressions de persones pertanyents a grups animalistes. 10. Col·laborem amb entitats de rigor i de referència nacional i internacional. Promovem acords de col·laboració amb entitats de referència vinculades amb l'activitat cinegètica, com ara el CEFAS, el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, l'Institut Català d'Ornitologia, la Fundació Artemisan, entre d'altres entitats. 11. Lluitem per mantenir la tradició centenària de concursos de cant ocellaire. Continuem treballant a nivell autonòmic, estatal i internacional per tal de recuperar les captures controlades d'ocells fringíl·lids. Seguim lluitant amb tots els recursos al nostre abast per mantenir viva la tradició centenària de concursos de cant ocellaire a Catalunya. 12. Avantatges i descomptes exclusius per federats. El caçador federat compta amb un gran nombre d'avantatges pel fet de pertànyer a la Federació Catalana de Caça, com l'assegurança de danys propis, la qual cobreix les despeses per accident del propi caçador, costos que no estan contemplats en l'assegurança obligatòria i és per aquest motiu que s'integra en la llicència federativa. Des de les nostres oficines s'ofereix al caçador federat assegurança de danys a tercers de Mutuesport, tramitació de la llicència de caça, mitjans d'informació específics com la Geneta, web i xarxes socials, assessorament jurídic, participar en competicions, tràmits d'afiliació dels seus gossos en el LOFEC, obtenció de llicències de caça d'altres autonomies, descomptes en tots els cursos, seminaris i actes organitzats per la Federació, poder ser usuari del projecte d'emissores de la Federació Catalana de Caça, facilitats de pagament en l'adquisició de radiotransmissors i s'ofereix a les societats de caçadors federades assegurança de l'àrea privada de caça, assessorament jurídic, assessorament fiscal, repoblacions, assessorament tècnic de gestió i millora d'hàbitat, realització de plans tècnics de gestió de caça, informació en matèria de caça, formar part del projecte de telecomunicacions dissenyat exclusivament per als caçadors catalans. A més, treballem per tancar acords amb empreses d'interès pel col·lectiu que ens ofereixen productes i serveis en condicions preferents per als nostres federats i federades.